silla pequeña? Bueno, te dejo la chuda. No te quejes. Bona nit, benvinguts a la roda de premsa posterior a la jornada 12 de la regular season EuroCup. Good evening, coach. First question is in English. What do you think about the game, please? I want to congratulate my players for a great effort and great win here in Andorra. Both teams, we got players missing, but I'm extremely proud the way that the players who came here to Andorra with the team approach the game. Avui tenim la sort que l'entrenador és espanyol, si voleu fer preguntes en castellà, tenen preguntes en espanyol. D'acord. Adelante. La victoria. Es evidente que el partido no ha empezado bien para vosotros, pero en el segundo cuarto, sobre todo con Jaylon Brown muy encertado y luego con Kotzar, también habéis conseguido girar, ¿no? No sé si más allá de los puntos de Brown, ¿qué es lo que destacarías para haber dado la vuelta al marcador? Yo creo que la diferencia entre esos dos cuartos que comentas ha sido el tono defensivo. Nosotros tenemos que crear nuestro ataque desde la defensa y en el segundo cuarto hemos conseguido crear stops y a partir de ahí correr y jugar con dinamismo en ataque. Y es cierto que jugadores como Jaylon Brown y Mike Kotzar han tenido una buena noche y han ayudado al equipo a nivel ofensivo. Venga, muchas gracias y suerte para el resto de temporada. Bé, bona nit, benvinguts a la roda de premsa posterior a la jornada 12 de la regular season EuroCup amb el tècnic de Morabanc Andorra, David Eudal. Good evening, coach. First question is in English. What do you think about the game? Well, we started very good the game and maybe that confused us. The game gonna be too easy. I don't know why we thought that, but maybe the so good started put us in a trouble we didn't expect. After the injury of Tunde, I think it was a crash for us. So from then on, they took the rhythm of the game. They played very good basketball. We were not able to stop their offenses. They were good in our offenses. We didn't play the game we expected. But if this game is useful for the Saturday, for on Saturday play a better game, it will be okay. Vinga, anem amb preguntes, Joel. Endavant. David, evidentment no és l'estrena que t'esperaves aquí al poliesportiu. No ho és, però no li donava cap importància a la meva estrena. El que volia és que l'equip seguís creixent, que l'equip fes les coses que ha estat fent bé aquests dies i és veritat que avui ens ha costat més fer-les. Hem perdut qualitat en moltes accions de les que havíem estat fent, ens ha faltat una miqueta d'energia, però com dic, si això ens serveix per arribar el dissabte en bones condicions o aprendre de les errades que hem fet, doncs benvingut serà. Ara l'únic que estem és preocupats per la situació del Tunde i veure amb quins jugadors podem arribar al partit de dissabte i el d'avui, doncs, aprendre de les errades que hem fet i millorar. Una miqueta en aquesta línia. Em dóna la sensació que, més enllà de la derrota, evidentment, el pitjor avui és el de Tunde, no? Acabes el partit amb 8 jugadors i no sé quina perspectiva hi ha, no sé si pinta greu o no, el del Tunde. No en tinc ni idea, encara ho hem de mirar. Espero que no sigui molt greu o sigui molt poc greu. Però com sempre, amb el que tindrem farem, a veure si podem recuperar algun jugador per dissabte o no, i si no, doncs anirem a jugar amb els que tinguem. Però sí que amb els que tinguem ho hem de fer millor que avui, hem de competir més, hem de lluitar més, hem de jugar amb més energia i amb una mica més de claretat. Crec que ens hem ficat nerviosos massa d'hora. Una miqueta en això que comentaves ara, evidentment encara hi ha molt marge pel que fa al grup, hi ha una diferència molt consolidada, però comentaves tu en anglès que segurament hem pecat una miqueta de confiança, no? Al veure que el primer quart s'havia decantat molt clarament cap a nosaltres. Sí, potser sí. Abans, fins i tot d'acabar el primer quart, ja hem deixat de jugar el que volíem. Crec que anàvem 19 a 3, si no m'equivoco, i a partir d'aquí hem tingut una aturada bastant gran en atac i ens hem deixat de passar la pilota durant molta part del partit, no? Llavors, recuperar el que estàvem fent bé, mirar el que hem fet malament avui i a partir d'aquí, doncs, seguir creixent. Gràcies, David. Gràcies.